amb una sensació d'estar a dins de la història, vivint la història. Passàvem pel costat de la gent i la majoria de la gent estava plorant. Per tant, l'emoció que en aquells moments senties, i a més a més et deien «alcalde, no defalleixis, endavant, som-hi», era una sensació que fins i tot ara se'm posa la pell de gallina. Bé, un acte molt, molt emotiu, personalment, i a més el que significava, no?, aquests uh, més de 400 alcaldes, perquè s'està parlant de 400 alcaldes, però quan ho veies en allà et semblava que, que eren molts més, eh? Um, bueno, donant suport al president de, del país, en una situació que no ens hi hauríem d'haver vist, vist, mai, eh? que, que per posar unes urnes acabem... A en aquest cas ell acaba i davant d'un tribunal. Ens va veure doncs, des de la institucionalitat no? doncs del càrrec que, que estem ocupant com a electes, però alhora també doncs, com a persones acompanyant el nostre president doncs, per manifestar-li novament que no està sol. Recordo quan el 4 d'octubre del 2014 vàrem anar al Palau i des del món local se li va dir president quan et giris serem al teu darrere i al teu costat no estaràs sol, doncs jo crec doncs, que aquest compromís ahir doncs, es va veure doncs, que era ferm en el seu dia i que continua ferma a dia d'avui. Les sensacions eh, de cada un que, que ens hi trobem en aquests casos, doncs bueno, això queda a la, la memòria, no? Però sí que és veritat que ahir ja ho eren conscients, però ahir era un dia molt especial i que vam bueno, van certificar pues, que tenim el gran privilegi de formar part de la història i en un moment i en una fase de les nostres vides en les quals pues, eh, estem fent algo molt important. He tingut la sort doncs, com a alcalde de viure dos actes eh, d'aquests potents que fan història, no? que un va ser l'anada de tots els alcaldes al Palau de la Generalitat i l'altre va ser el d'ahir. A més, veure doncs, com la gent eh, està tota bolcada i tota donant-te les gràcies perquè hi siguis, en fi, és, és eh, una cosa que et posa la pell de gallina.